Quan accedim a un curs del projecte Poneso de text La Galera, arribem a la pàgina d'índex, on veiem les diferents unitats didàctiques del curs i altres recursos, com els vídeos relacionats amb el projecte proposat, la guia didàctica i les seccions específiques de cada àrea. Un vídeo presenta els personatges que mantindran el fil argumental del curs i proposa el repte o projecte que es planteja fer als alumnes. El vídeo té controls de volum, visió en pantalla completa, pausa, stop i play. L'ordinador de la redacció feia de les seves i l'informàtic ens va dir que havíem de fer una partició del disc, Mauri? Sí, i no sabem què vam fer malament. Un cop triem una unitat, tenim accés al vídeo que explica el projecte que es proposa fer durant el mes en què es treballarà aquella unitat. L'acompanyen unes pautes de treball i uns fitxers de suport, si és el cas, que seran útils als alumnes per desenvolupar el seu projecte. Els continguts de cada unitat s'organitzen en programes o bé en sessions de treball, segons el cas. Els esquemes ofereixen la síntesi dels continguts organitzada en blocs temàtics. Les pantalles d'informació tenen un caràcter expositiu i referencial i presenten els continguts mitjançant dos suports interrelacionats, el textual i el gràfic. La galeria ofereix una aproximació multimèdia als continguts, mitjançant fotografies, animacions, vídeos o sons. El text presenta hipervincles que enllacen amb pàgines internes o amb mèdies seleccionats d'acord amb els continguts que s'estan treballant. Es pot navegar entre les diferents pantalles o pàgines d'una sessió o programa des de la capçalera, o bé seguir l'itinerari lineal que es proposa mitjançant l'opció de passar a la pantalla següent. Cada sessió o programa té associat un paquet d'activitats relacionades amb el contingut que s'està treballant. Les activitats estan ordenades seguint un procés de treball pautat i són molt atractives tant pel contingut com pel format. Una vegada s'ha realitzat l'activitat, es podrà corregir. Se'n podrà demanar la solució i es podrà tornar a fer. Vegem altres exemples de pàgines d'informació i algunes activitats associades. Al final de les sessions o els programes de treball, els personatges de la narració recorden als alumnes el repte o projecte que se'ls ha proposat en aquella unitat. A cada unitat s'ofereix un procediment relacionat amb els continguts que es treballen. Els procediments són activitats pautades que presenten un procés ordenat i seqüenciat de construcció, anàlisi, creació i resolució. Compta amb el suport multimèdia de fotografies, dibuixos, animacions o vídeos i amb activitats específiques. En cada unitat es proposa una bateria d'activitats de reforç que posen una atenció especial a la diversitat d'alumnes i a les necessitats de cada un per assolir els aprenentatges. Totes les unitats, a més, presenten una autoavaluació de tipus test de valoració individual dels alumnes i les alumnes. Un cop realitzada aquesta autoavaluació, es podrà corregir.
i el sistema permetrà accedir a través de l'enunciat a les pantalles d'informació dels continguts que no s'han après correctament. Els reportatges són articles que il·lustren i enriqueixen els continguts que es treballen en les diferents unitats. Compten també amb una proposta d'activitats específiques. Les activitats que el sistema no pot corregir es poden enviar al professor o professora perquè aquest les corregeixi. Els cursos del projecte Coneso compten amb un complement addicional molt valuós i complet, la Biblioteca Digital, un banc de recursos propis i exclusius. Un sistema de cerca que funciona amb la tecnologia Google permet localitzar qualsevol terme en diferents obres, a més del mateix material. Una completa enciclopèdia per a l'estudiant d'ESO, la versió en línia de l'enciclopèdia catalana i els seus diccionaris. Les eines per personalitzar els materials permeten afegir-hi notes i comentaris, importar arxius propis, imprimir documents i pantalles i marcar o subratllar textos. Un cop acabades les unitats, el treball fet durant el curs culmina en un projecte final que recull i engloba la feina dels projectes parcials d'unitat. Els protagonistes de la història narrada tanquen el curs amb un vídeo final. Mireu, una veritable obra d'art. Si no ens podia haver quedat millor, Mauri. Una mica petita, però, vaja, bonica, I moltes gràcies, noi. Sense vosaltres no ens n'hauríem sortit. Mireu el proper programa de Bricofanàtics i sabreu com es fa.